Benvinguts al Friki Online Càpsula 577. Ens anem al graf. Ens anem al graf i parlarem d'unes quantes novetats aquestes difícils que només es pots trobar a segons quins llocs, entre ells, el graf. Aquesta trobada de còmic eh, d'autor i d'autoedició eh, i de petits formats. Què tenim? Doncs tot això, tot això, tot això, tot això. Anem a pams. Eh, primer anem a mirar uns quants... Com ara, per exemple, ¿Para qué pintar mandalas si puedes pintar bacalas? Un fanzine de Rosa Codina, molt divertit, que és, a part d'una mica, aquí són les dedicatòries, el que té el graf és que et trobes els autors, si et dediquen, etc, etc. A part d'aquesta introducció dels Bacalas i de com vesteixen, trobarem aquestes uh, pàgines divertidíssimes amb aquest dibuix cada vegada més preciosista de Rosa, Rosa Codina, per eh, colorejar si ens ve de gust. A més, va, ara me l'he deixat, però tinc per allà, va amb un regalet que són uns llapis de colors. Realment una cosa molt divertida, un fanzin molt simpàtic de Rosa Codina. I vaig seguir en el seu estant i pam, hi havia evidentment l'Aroa Travé amb la Maria Pernagor Piernagorda. Maria Piernagorda, una història realment divertida, eh, molt en la línia del seu anterior àlbum, d'aquest personatge que eh, és una història que comença, continua per internet, ens podem subscriure a la seva continuació i que enganxa molt amb aquests personatges lumpens i amb un passat d'aquesta Maria Pierna Gorda que eh, descobrim que acaba que està a la presó i aquí descobrirem per què va acabar a, a la presó. Un Monkey Flanger eh, espectacular que ens dona moltes ganes de seguir-lo llegint. Pues que també es diran recopilant en format àlbum, però de moment el tenim amb... I hi ha el dibuixet, eh? el dibuixet, sempre hi ha el dibuixet al final. Ah, el dibuixet! Eh? En format àlbum, ai, àlbum en format recopilat el trobarem més endavant. I aquí una cosa de l'Aurora Traver i l'Arnau Andrell una bestiesa divertida, que són els sumocops. Dos eh, lluitadors de sumo que són policies i que lluiten contra el mal. Un dibuix molt fresc i eh, amb, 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 amb bestieses, una darrere l'altra, d'aquests policies lluitadors de sumo, un diàleg eh, hilarants còmic d'humor 100%. Una coseta molt petita i molt xula eh, de la Sofia Audí. Una coseta petita mmm, que ens explica, ni més ni menys això, guia de supervivència a la ciutat. El camp està tatxat. Eh, Re són quatre pàgines que ens explica les històries d'una noia que arriba a la ciutat, ella ve de poble i arriba a la ciutat per estudiar. Tots aquests canvis em, ens estarà explicant, com bé diu, basat en fets completament reals. Esperem que continuï, que s'ampliï aquesta història de la Sofia Audi. I per acabar, el Miguel Almargo ha tret una cosa que em costa molt de pronunciar. Carac! Carac! Una meravella del Miguel Almargo, eh, l'edita Isla de Namumbo, i que, de moment, eh, no hi ha manera de, de que l'agafin a les tendes de còmics. Això us dic que és una meravella pels amants del mal rotllisme, lo mal sa, i de Lovecraft, i del Poe, i de Kafka, etc etc. Il·lustracions brutals de Miguel, aquestes il·lustracions brutals, acompanyats d'uns textos inquietants, alguns, segons ell, basats en fets o en històries reals, que ens diran portant per un món de lo més eh, fosc i, i, inquietant. Realment una, una petita meravella que a veure si es pot trobar eh, en algunes llibreries d'una vegada per totes, perquè realment val molt la pena. Salut i a ja llegir còmics!